La Unió Esportiva Olot acomiadarà el 2020 amb un il·lusionant partit contra el Poblense, eliminatòria a domicili a partit únic que en cas de superar pot dur els de Raúl Garrido a rebre uns dies més tard l'Osasuna de primera divisió a l'estadi municipal. Competició en la que si passes aquesta eliminatòria pots jugar davant d'un equip de futbol professional i això motiva, no? És bonic. Reps l'atenció de, jo diria que tot el futbol nacional i bueno, és un moment bonic per a tots. Però no el pots viure si aquesta eliminatòria no la passes, no? Dies de feina pel cos tècnic del club olotí per estudiar un rival pràcticament desconegut per a ells, un recent ascendit a la segona divisió B i un equip que es troba en una situació similar als garrotxins a la Lliga. És un equip difícil que ha canviat moltes vegades de sistema, ha jugat en línia de 4, en línia de 3... Bueno, a vegades ha optat per replegar-se i sortir a la contra i jugar ràpid, altres vegades ha apostat per un joc una miqueta més elaborat. És un equip que pot jugar a diferents registres, però bueno, que és competitiu. Jo diria que sobretot que és un equip difícil perquè és molt competitiu. Aquest duel de Copa del Rei pot servir per certificar la bona dinàmica que porta la Unió Esportiva Olot en les darreres jornades a la Lliga. Crec que és una oportunitat per a seguir en la línia competitiva que portem. No? Si no hi hagués aquest partit, hauríem de parar i fins al 10 de gener no jugar. No? Aquest partit ens dona l'oportunitat de seguir competint com ho estan fent últimament, no? Que jo crec que és una línia clarament ascendent i clarament competitiva. El duel entre olotins i poblencs es disputarà aquest dimecres a partir de les 12 del migdia. La Unió Esportiva Olot només comptarà amb la baixa de Lluís Espart.